el single va sortir el dimarts a plataformes, iTunes, Spotify, etc. I el videoclip, que sempre és molt important, la imatge que acompanya la cançó, va sortir ahir. Està produït per Gerard Cardona, un videògraf tortosí que treballa molt bé. No és la primera cosa que fem junts, però sí el primer videoclip. I no serà l'últim, o sigui que molt contenta perquè a més està rodat a tot d'espais de Terres de l'Ebre especialment bonics, als quals majoritàriament no s'hi pot arribar en cotxe, el qual li dona també una mica més d'autenticitat a tot el que veu. Segurament sí, jo també, de la mateixa manera que et dic que tot el que es veu al vídeo reflecteix bastant com sóc, també és cert que la lletra és inevitable que així sigui, no? Jo sóc una persona prou vital, tothom tenim pujades i baixades, però t'intentes moure, no?, dins d'una franja, i tenia ganes de fer una cançó, som aquí, no?, i d'agrair, és una mica una cançó d'agraïment de ser aquí, d'estar vius, de gaudir de l'entorn, de les persones que ens estimen, de la gent lleial. Cada cançó estarà vinculada a un òrgan del cos humà, un dels vitals, i als sentiments que s'hi generen al voltant o a les emocions que estan vinculades, no?, està l'ull i el sentit de la vista, després està la pell, pot estar el fetge, pot estar l'estómac, pot estar el cervell, i tot això vinculat en això, en tots els sentiments que cada un d'aquests òrgans ens farà sentir. I